passejar pels vols de Manresa, passar per indrets vinculats a l'estada de Sant Ignasi de Loyola, de la qual l'any 2022 en farà 500 anys, era l'objectiu dels organitzadors i dels participants a la caminada seguint la petjada de Sant Ignasi, que es va fer el passat diumenge. El grup sardanista Dintre el Bosc, a més de la secció de sardanes, la coral i altres activitats, també disposa d'un grup excursionista i va ser l'encarregat de l'organització d'aquesta segona caminada. Es va sortir prop de 8:45 del matí des de la plaça Fius i Palà, en direcció a la Torre Llubià, Oller del Mas, Torre Santa Caterina, Capella de la Guia, Capella de Sant Marc, la Cova, Pou de la Gallina, Sant Ignasi Malalt, Església del Carme i tornada a la plaça Fius i Palà. En total, 16,5 km i un circuit accessible per a tothom. Una de les particularitats és que aquell dia, a diferència de la majoria de dates, totes les capelles del recorregut podien ser visitades.